Amb mitjons, arròs i fil es pot fer un ninot de neu com aquest. Es tracta d'un taller de guarniments nadalencs del Centre Cívic Mates i Ramis. Amb materials reciclats i reutilitzats es poden elaborar elements de decoració per a la llar, per fer d'aquestes dates una celebració més responsable i minimitzar l'impacte sobre el medi ambient. Generar menys residus i sobretot per mi és la satisfacció d'un material que en principi seria de rebuig, fer coses que realment són molt maques i realment es poden fer coses molt, molt maques. Passejant pels parcs i jardins de la ciutat també es poden trobar moltes idees per guarnir la casa durant el Nadal, reutilitzant fulles seques, restes de poda d'arbustos, pinyes o alguns fruits es poden crear figures de diferents formes i colors com aquestes. Podem fer amb cosetes que hem anat trobant pel camí, doncs un cordill, una fulla seca de marfull, un fruit del mateix marfull, un tros d'escorça de pi i un fruit un parell de fulles del llentiscle. A més, els avets que comprem tradicionalment per Nadal no acostumen a sobreviure després de les festes perquè no s'adapten a les condicions climatològiques de Barcelona. Optar per una espècie autòctona garanteix que després es pugui seguir tenint a casa en un test o una jardinera. Doncs des d'arbustes com el marfull, que és un arbre del sotabosc mediterrani, molt ben adaptat, que a més floreix ara a l'hivern, algunes alzines petites, alguna olivera, un cirerer d'arbós, que també resulta molt ornamental. Són algunes propostes per fer entrar el Nadal a casa d'una manera original i sostenible.